Avui passarem el dia amb el Cito. La seva dona, la Carme, sempre amb la càmera a punt, la Júlia i la seva amiga que ha vingut d'intercanvi des d'Amèrica, la Summer. També ens acompanya l'Adrià, que estrena samarreta per a l'ocasió. Amb la família descobrirem totes les coses que es poden fer a Horta de Sant Joan. La primera és només a mig quilòmetre del poble, on s'alça l'Oparot, l'olivera amb el perímetre de soca més gran de Catalunya. Fem la visita acompanyats de la Roser, una guia amb respostes per a tots els dubtes. Quina edat es calcula que té l'Abriguet? És aproximadament als 2.000 anys d'antiguitat. Ara és el moment de fer una visita al centre històric d'Horta de Sant Joan. Allà ens espera una de les persones que més el coneix, Salvador Carbó. Benvinguts a Horta. Mireu, ara estem dins del nucli històric. Aquí estem a cavall entre el gòtic i el renaixement. Picasso, aquesta casa que teníem aquí al costat, que és la número 5, i ell se va fer l'estudi on va pintar tota l'obra cubista d'Horta el 1909. La Júlia fa de traductora perquè la Summer no es perdi cap detall. A la família li ha interessat molt el vincle entre el pintor i Horta de Sant Joan. Al centre Picasso hi trobaran més informació. No són obres originals, el que veureu són facsímils, i el que nosaltres sempre diem és que, a més, tenim els originals dels originals, perquè tenim el paisatge on Picasso es va inspirar. Picasso va passar dues temporades aquí, el 1898 i el 1909, i va ser suficient perquè mai no oblidés aquesta terra. Ha arribat l'hora de dinar. Anem a la Font de Miralles, on provarem el plat estrella, crestó escabetxat, fet a base de cabra blanca. Els humans han encantat. I ara una mica d'exercici per fer baixar l'àpat. Està feta d'uns 33 quilòmetres, tots de baixada. Tot veus valent per a fer la Via Verda. La Via Verda de la Vall de Zafán és una ruta que segueix el riu Canaleta fins a arribar a Tortosa, on es pot visitar la zona medieval i el castell de la Suda. La part de la via que hem fet avui és un passeig d'hora i mitja travessant els ports, en ple contacte amb la natura. Ens aturem al santuari de la Font Calda, on hi ha una piscina natural perfecta pels estius calorosos. Després de totes les coses que hem fet avui, un bany en aigües termals és ideal per recuperar forces. Ara només queda recollir l'equipatge als apartaments La Farinera. Aquí s'acaba el dia perfecte per Horta de Sant Joan.